Hola, bon dia a tothom. Avui la formació d'avui és sobre una eina d'economia social i solidària, el mapa PAMAPAM. L'objectiu de la formació d'avui és sobretot que coneixeu quina és aquesta eina, què és el PAMAPAM, què pots trobar en aquest mapa, quins criteris heu de seguir de l'economia social i solidària i com pots sortir en aquest mapa, i després veurem un exemple pràctic que es diu la zona, que al final veureu de què es tracta. Molt bé. Doncs comencem amb la formació d'avui. Primer de tot, coneixerem què és PAMAPAM. PAMAPAM és el mapa col·laboratiu de l'economia social i solidària a Catalunya. És una eina de la XES que mostra un mapa amb més de 1.600 iniciatives que comparteixen valors de l'economia social i solidària. És un directori d'opcions per fer un consum transformador i responsable, però també per buscar aliances per a la intercooperació. PAMAPAM és una eina per la transformació possible, per la transformació social, que és possible gràcies a l'activisme comunitari i al conjunt d'iniciatives que practica l'economia solidària i creu en el projecte. A més, des de PAMAPAM fan activitats, articles i publicacions sobre valors i pràctiques de les economies comunitàries o la intercooperació. Els seus eixos de treball. PAMAPAM va néixer el 2013, a Setem, amb un mapa que facilitava opcions de consum en alimentació, tèxtil i banca de Barcelona. L'any següent es va incorporar a la XES, el projecte per ampliar-lo a tot Catalunya i a tots els sectors econòmics. Què trobaràs al mapa? Doncs opcions per al consum responsable. Més de 1.500 opcions per fer un consum més conscient en el nostre dia a dia. Hi ha iniciatives d'alimentació, salut, tèxtil, subministrament, finances, habitatge i fins a 15 sectors diferents que pots buscar al directori. Totes elles comparteixen els valors i les pràctiques de l'economia social i solidària. Proveïdors i col·laboradors. Si ets un projecte transformador, una empresa o una administració pública i vols proveir-te dins del mercat social, a PAMAPAM trobaràs tot tipus de serveis d'assessorament, logística, comunicació o electrònica. També pots buscar-hi iniciatives que amb qui teniu una base comuna i podeu posar en marxa col·laboracions. Projectes amb valors posats en pràctica. Només apareixen al mapa aquelles iniciatives que han passat algun tipus d'auditoria o avaluació prèvia, basada en criteris i pràctiques que defineixen l'economia social i solidària. Una entrevista en profunditat basada en els 15 criteris de l'economia social i solidària. Per ser part del mapa de PAMAPAM cal complir la meitat més un dels criteris que avaluen pràctiques cadascun. O el balanç social de la XES. Apareixen al mapa les entitats que han passat aquesta auditoria pròpia de l'economia social i solidària. En la majoria de casos, es poden consultar els resultats del balanç social a la fitxa de PAMAPAM. Ho veurem més endavant. I formes i finalitats diverses. Les iniciatives de l'economia social i solidària poden tenir diferents formes jurídiques: cooperatives, associacions, fundacions, empreses d'inserció, confraries de pescadors, les societats agràries, persones autònomes o col·lectius sense forma jurídica. Això sí, totes estan compromeses amb l'entorn des d'una perspectiva feminista i amb criteris d'horitzontalitat, cooperació i sostenibilitat ambiental. Hi ha projectes de totes les fases del cicle econòmic: de producció, distribució, consum, consum responsable, comercialització justa o finances ètiques. Però també exemples d'economies comunitàries que donen resposta a les necessitats de forma comunitària. Molt bé. Els criteris de l'economia social i solidària. L'objectiu és conèixer en profunditat cada iniciativa que es mostra al mapa PAMAPAM. Per fer-ho, les entrevisten amb un qüestionari de 15 criteris que analitzen la sostenibilitat i cura de l'equip o la comunitat, així com el seu impacte social i ambiental. Aquests criteris són: democràcia interna.
Valoren que les iniciatives d'economia social i solidària prenguin mesures per promoure una participació activa i igualitària de totes les persones membres en la presa de decisions, tenint en compte si s'han mirat les diferències de rang i de privilegi i com impacten a la gestió col·lectiva. El desenvolupament personal. Valoren que l'economia social contempli les necessitats generals de les persones que en formen part i intenti donar una resposta, des de l'àmbit laboral, de participació i de les cures. Que es treballi per conciliar la vida personal amb la feina, que hi hagi corresponsabilitat i espai per a les emocions. Perspectiva feminista. Valoren quines reflexions i pràctiques duen a terme les entitats d'economia social i solidària per a revertir les desigualtats del sistema heteropatriarcal, des de mesures externes com el llenguatge fins a internes com la distribució de tasques de cura o de representació pública. Condicions de treball. Consideren condicions laborals dignes aquells contractes que són estables, amb jornades coherents amb el volum de tasques i que ofereixen un salari superior al recollit al conveni de referència. També tenen en compte les forquilles salarials dins una mateixa iniciativa. Els proveïdors valoren la proximitat, el respecte als drets laborals, comerç i comercialització justa i la no presència d'intermediaris en els proveïdors, tant d'allò que comercialitza la iniciativa com de tots aquells béns o serveis que necessita comprar o contractar per al seu funcionament. Intercooperació. Valoren que es prioritzi treballar amb altres iniciatives d'economia social i solidària, potenciant la construcció de mercat social. S'estableix un circuit econòmic i de satisfacció de necessitats, on tots els àmbits, producció, distribució, consum, finançament, actua sota principis compartits. Les llicències lliures i obertes. Consideren transformador i amb un impacte social positiu l'elaboració o ús de continguts sota llicències lliures i obertes. Es refereixen al programari, coneixement i material gràfic, audiovisual o musical, però també a les llavors, els patrons, les receptes, etc. Transparència. Valoren que l'economia social i solidària trenqui amb l'opacitat del sistema capitalista, en el qual s'oculta informació sobre la procedència i procés de producció dels productes i o serveis que s'ofereixen, així com dels comptes i del funcionament intern de la iniciativa. Gestió financera. Consideren imprescindible que les iniciatives de l'economia social i solidària no alimentin la banca capitalista convencional i les seves pràctiques, sinó que facin ús de finances ètiques. Incloem aquí l'intercanvi, els grups d'autofinançament, el micromecenatge, la moneda social i les asseguradores ètiques. La cohesió social. L'economia social i solidària ha de ser un espai inclusiu que superi les exclusions i discriminacions que es donen en el sistema capitalista per motius de raça, d'ètnia, de cultura, d'orientació, afectivo-sexual, diversitat funcional, de gènere, etc. Ha de fer visibles les dinàmiques que les creen i alhora treballar per revertir-les. Transformació social. Consideren que l'economia social i solidària ha de mantenir una mirada anticapitalista, tenint en compte i contribuint a erradicar les injustícies inherents al sistema capitalista, sigui amb propostes constructives, amb incidència política o treballant de la mà de moviments socials. Arrelament territorial. Entenen l'arrelament territorial com l'adequació de les iniciatives a les realitats dels territoris i a la construcció que aquestes fan al seu entorn més proper. A cada iniciativa, el concepte territori pot variar depenent de l'escala a què dona serveis, un municipi, una comarca. Sostenibilitat ambiental. El capitalisme aposta pel creixement il·limitat a costa de la destrucció del territori i el medi ambient. L'economia social i solidària ha d'incorporar la preocupació per minimitzar l'impacte ecològic que genera l'activitat econòmica en la seva producció, comercialització i mobilitat. Gestió de residus.
Valoren que les iniciatives d'economia social i solidària han de tenir en compte la capacitat dels ecosistemes de regenerar i absorbir els recursos i residus que generen. Si no, estan contribuint a generar desequilibris greus als ecosistemes i, per tant, a la nostra capacitat present i futura de satisfer necessitats. Consum energètic. El creixement capitalista se sosté principalment en l'extracció i combustió de recursos fòssils. L'economia social i solidària ha de superar aquest model energètic i apostar per la reducció del consum energètic en la seva activitat, l'ús d'energies renovables i caminar cap a una sobirania energètica. Molt bé, el balanç social. El balanç social és una eina de mesura de l'impacte social i ambiental i el bon govern que contribueix a la transparència i a l'autoavaluació de les organitzacions i a la certificació en base als criteris i pràctiques que defineixen l'economia solidària. Es tracta d'una eina gratuïta i oberta a qualsevol organització amb activitat econòmica, sigui sòcia o no del XES, en la seva modalitat bàsica. El balanç social complet és gratuït per a totes les entitats sòcies de la XES i de pagament per a aquelles entitats que no ho són. Fa més d'una dècada va néixer de forma col·lectiva des d'entitats i persones de la XES i des de la pròpia XES s'ha establert que a totes les organitzacions sòcies de la xarxa l'hagin de fer anualment com una forma de visibilitzar i certificar el seu compromís amb l'entorn, des d'una perspectiva feminista i en criteris d'horitzontalitat, equitat, cooperació i sostenibilitat ambiental. Les economies comunitàries són el conjunt de pràctiques econòmiques que busquen resoldre necessitats de forma col·lectiva. Se'n diuen comunitàries perquè la pertinença a una comunitat condiciona i regula l'accés als serveis comuns que ofereixen. A més, el seu funcionament es basa en la feina conjunta de persones voluntàries. Si bé hi pot haver treball remunerat i busca reduir els impactes socials i ambientals negatius. En conjunt, les consideren un fenomen perquè no tenen una identificació política comuna clara. Molt bé. Com vols sortir al mapa? Doncs formes part d'una iniciativa, botiga, cooperativa, associació, etc. i vols que aparegui al mapa de pam a pam? Doncs has d'omplir el formulari i passaràs a la llista de punts pendents per entrevistar. S'està prioritzant els sectors essencials per la vida com alimentació, cures, energia i habitatge i també en els projectes d'economies comunitàries i intercooperació. Així que si la teva iniciativa no pertany a algun d'aquests àmbits, l'espera és més llarga. Anem a veure, aquest és el formulari, si vols formar part d'aquesta iniciativa, doncs aquest és aquest primer formulari que hauràs d'emplenar per formar part d'aquesta llista perquè et truquin per fer la entrevista que hem comentat on analitzaran els criteris que hem vist abans. Molt bé. Molt bé, ara entrarem al mapa pròpiament dit perquè veieu com és. Com veieu, vale, aquí tenim el mapa, aquí pots buscar, per exemple, nosaltres podem buscar per territori, per exemple, posem Mollet, cercar. Dintre de Mollet, nosaltres tenim, doncs, per exemple, aquestes tres iniciatives, aquestes tres empreses que formen part del mapa. Per exemple, si entrem al col·lectiu Ronda, vale, veureu que aquí teniu la seva fitxa, quines són els punts de contacte, vale, quina és la seva activitat i també els criteris que hem vist abans, doncs, com els han avaluat. Vale? La seva puntuació en els diferents criteris. Vale? Si vosaltres voleu sortir al mapa, doncs sortiríeu d'aquesta manera. Qualsevol persona que busqués el territori on està la vostra empresa o la vostra iniciativa i després podríeu entrar a la fitxa de la vostra empresa i poder contactar amb vosaltres. Molt bé, continuem.
Vale. I ara, ja per acabar, vale, mirarem una iniciativa que us pot ser interessant, sobretot si el vostre comerç és online. Vale? És la zona. La zona no és un mercat digital qualsevol. El seu tret diferencial i valor afegit és que els valors que defineixen el projecte, les entitats que en formen part i els seus productes són la sostenibilitat, proximitat, l'activisme per una societat millor i el suport mutu. Com formar part de la zona? Doncs per formar part de la zona és necessari complir una de les dues condicions que alhora permeten certificar que els projectes que comercialitzen els seus productes i serveis estan compromesos amb els valors esmentats. Una és estar al mapa PAMAPAM, amb un termini de 2 anys per a aquells projectes que encara no hi apareixen. I l'altra és passar el balanç social que impulsa la XES, igual que el criteri anterior, el termini per passar-lo és de 2 anys des de que s'entra a formar part. Si teniu dubtes o voleu suport en la creació de la vostra botiga dins la zona, doncs podeu contactar amb l'equip de la zona a través del correu lazona@opcions.coop, com us surt a la pantalla. És un projecte que va néixer en temps de crisi. La zona es va gestar durant els mesos més durs de pandèmia i va veure la llum a la tardor del 2020. És una iniciativa d'Opcions, una cooperativa sense afany de lucre que té per objectiu impulsar el consum conscient, una nova cultura de consum perquè aquest sigui més sostenible, respectuós i just. Entre les seves activitats destaca la recerca i publicació d'informació i l'enfortiment de les alternatives a partir d'eines com precisament la zona. Aquest mercat digital ofereix l'oportunitat a moltes entitats que no es poden permetre a una botiga online d'aconseguir un aparador a la xarxa i nou canal de vendes i donar-se a conèixer a nous públics, així com la possibilitat de treballar amb altres entitats del sector. Si voleu, doncs entrem a veure aquesta zona, aquest mercat que us he comentat. Com podeu veure, doncs hi ha diferents sectors: alimentació, salut, moda, llar, llibres, serveis, vale? Aquí veieu doncs que hi ha diferents tipus de productes amb els diferents preus, vale? Teniu totes les novetats també que hi ha. Per exemple, si entrem aquest producte mateix, vale? Són de diferents. Per exemple, aquest és un producte de la Mont Badabadoc, o sigui, és una empresa que té com a punt fort un tema d'economia social i solidària. Aquí ho descriu el projecte, vale? No hi ha ressenyes, però si podeu posar ressenyes també, vale? I pots afegir aquí les diferents talles i pots afegir a la cistella, com comprar en qualsevol altra, però tenen de particular doncs que són productes que tenen aquesta característica, que són sostenibles, vale? I que estan dintre del que és els criteris de l'economia social i solidària. Vale? Podeu visitar-ho i ja dic, si teniu un producte que sigui sostenible, vale? O es basa en un producte que estigui dintre del que és l'economia social i solidària i és un producte que veneu online, podeu estar dintre d'aquest mercat. Vale? Per la meva part, agrair-vos l'atenció d'avui. Com sempre, es podeu trobar les 24 hores del dia a les nostres xarxes socials i, si no, aquí al Mollet Hub de dilluns a divendres, a l'Avinguda Jaume I, número 32. Per la meva part, donar-vos les gràcies per la vostra atenció. Si us ha agradat aquest vídeo, no oblideu donar-li el like. I si voleu rebre notificacions quan pengem noves formacions, podeu subscriure's al nostre canal, al Mollet Hub TV. Per la meva part, això és tot. Moltes gràcies i fins la propera.